Sí. Sí? Aquí està, perfecte. Sí, ho tenim bé així? Tot bé? Això ja està gravant, ben on te vaig. Sí, aviam... Que quedi sota... No molesti. Sota... Sí? Cap aquí. I ara farem la part més espectacular, la que a mi m'agrada més. Saps quina és? La recta. La recta principal. Som-hi. Mira, ja veiem la tribuna. Fiquem el cotxe ben recte, preparada? Sí. Va, a tope! Com vas, Marta? Una mica més de gas? Sí. Sí, va, vinga, som-hi! I aquí sí que ja... Tant una cadira com puc, tio. Sí, mira, pararem aquí un momentet. Muy xulo. Va, cap a Quan treguis això... Corre! Sí. Pensava que faria més soroll. Sí, no en feia molt aquest? Doncs pues és un V8 biturbo, que és un motor molt gros amb turbo. Ah, això. sí? Un dia. Què? Sí, sí. Home, l'hem notat, la recta m'ha dit aquí a tope, Ah, a tope. de fondo. ¿Alguien no de fondo?